consternats que per una pancarta en favor de la llibertat de presos i preses, exiliats i exiliades, se pugui inhabilitar, puguem arribar a l'episodi d'inhabilitar el màxim exponent de les institucions del nostre país, el president de la Generalitat. Per això, des de l'Associació Catalana de Municipis, des del municipalisme català, rebutgem esta sentència, perquè va en contra de les llibertats expressades als pobles i ciutats, a places i a parcs. I a la vegada demanem una actitud cívica, però de reivindicació profunda a la nostra conciutadania, reclamant, i en este cas fent-nos valedors del màxim exponent de drets i llibertats públiques. I a la vegada ens fiquem a disposició, com a Associació Catalana de Municipis, de les institucions catalanes, per estar a l'alçada de les circumstàncies i poder, de forma conjunta, respondre a aquest acte mai vist, sense precedents, que ens deixa en una situació fràgil de drets, de llibertats i de qualitat democràtica.